El conseller de Solidaritat i Ciutadania, Rafael Blasco, ha visitat el jutjat de nova creació número 7 d'Alzira, amb la presència de l'alcaldessa Elena Bastidas, la presidenta de l'Audiència Provincial de València, Carmen Llombart, i alcaldes de municipis pertanyents a este partit judicial. Blasco ha donat per inaugurades aquestes dependències, que són possibles gràcies a un canvi d'ubicació d'altres serveis. El conseller ha destacat que este nou jutjat descarregarà de treball a la resta de jutjats del partit oficial. La inauguració formal d'este juzgat de primera instància i d'instrucció número 7 va fer possible el posar en marxa unes institucions judicials de major qualitat de les que teníem fins ara i expressa també el compromís del Govern de la Generalitat per anar millorant les infraestructures judicials que tenim a la nostra comunitat. Blasco ha anunciat que abans d'este estiu 22 nous jutjats entren en funcionament en tota la comunitat. D'ací a l'estiu anem a inaugurar o s'hauran inaugurat 22 nous juzgats. I en esta legislatura hem posat en marxa 85 institucions de caràcter judicial, unitats de caràcter judicial. És a dir, hem fet una inversió superior als 40 milions d'euros. Nosaltres estem satisfets del nivell de compromís del Govern de la Generalitat per anar millorant les infraestructures judicials i som també conscients encara de les coses que fan falta i que són necessàries per a millorar la qualitat de la prestació dels servicis de caràcter judicial. El conseller ha recordat que la Comunitat Valenciana continua sense ser atesa per l'executiu central en esta matèria. Un esforç, a més, que s'està fent exclusivament en les consignacions pressupostàries del Govern de la Generalitat Valenciana i en l'arbitrària actuació del Govern Socialista de Madrid, que continua negant els 5 milions de valencians, que són els que tenen que disfrutar dels servicis públics bàsics, i que continuen negant-nos 1 milió d'habitants que són usuaris, com en aquest cas, de les instàncies judicials. És per això que la Generalitat reivindica al Ministeri de Justícia el nomenament de jutges d'adscripció territorial en un nombre suficient per atendre les necessitats de la comunitat. Els jutges ens fan falta més jutges, però això és una decisió que té que prendre el Govern d'Espanya, i el Govern d'Espanya, lamentablement, en l'últim any només ha creat 5 jutges per a la Comunitat Valenciana. Ahí porten un dèficit que estan arrastrant-lo des de fa molt de temps. Nosaltres estem reclamant que cobrisga en les places de jutges necessàries per a poder atendre bé les demandes d'este servici públic, que és la justícia. Continuarem reclamant-lo, però nosaltres, des de luego, estem posant en marxa infraestructures per a dignificar el funcionament d'esto. La visita de Blasco també ha servit per parlar de la licitació del Palau de la Justícia a la ciutat d'Alzira. Nosaltres pensem que dins d'aquest any van a poder licitar esta nova seu on se van a coordinar i a ubicar totes les instàncies judicials que estan en este partit judicial. Estem parlant d'un pressupost superior als 10 milions d'euros. Estem ja en una fase on ja depèn els ajuts pressupostaris que té que fer la Conselleria d'Economia i Hacienda, i confiem en que això d'ací a l'estiu puguem resoldre el tema pressupostari i confiem en que dins d'enguany puguem licitar una obra que creguem que és necessària, que va a modernitzar les infraestructures judicials en este terme municipal i també judicial, i que al mateix temps és algo que Alzira se ho mereix, i especialment per la tenacitat i la voluntat que ha posat l'alcaldessa d'Alzira en estar reclamant contínuament esta millora de les infraestructures judicials i esta creació d'esta espècie de ciutat o Palau de la Justícia així a la ciutat d'Alzira. El partit judicial d'Alzira acull 23 poblacions amb més de 144.000 habitants i compta amb una plantilla de 76 funcionaris dependents de la Conselleria de Justícia i Administracions Públiques.